Has provat mai de germinar una llavor sense terra? Jo quasi que ho prefereixo, perquè així quan l'acabes plantant, t'assegures que la llavor està viva. Posem com a exemple l'alvocat, aquest tros de llavor. És molt fàcil, l'únic que hem de fer és que estigui en contacte amb l'aigua. I així, amb una mica de temps, màgia. Li surt aquest tros d'arrel i després començarà a brotar. Aquest és el meu banc de llavors, on hi guardo les llavors de fruita i verdura ecològica d'una tenda del barri. Per ensenyar-vos com fer-la germinar, farem servir les llavors de carbassa. És molt senzill. El que necessitem és un paper absorbent d'aquests típics de cuina, on hi posarem les llavors ben separades. I bàsicament només necessiten dues coses: humitat i foscor. No ens passem amb l'aigua, perquè amb una mica d'humitat ja en tindran prou. I la foscor, doncs necessitarem alguna cosa per tapar. Jo faig servir paper d'alumini, però si trobeu una manera millor, perfecte. Així que el dobleguem bé i ja ho tindríem. Aquí podeu veure l'evolució de les carbasses de l'any passat. I més exemples, aquesta tomaquera que la vam plantar a principis d'hivern, o, per exemple, aquest llimoner, que porta un any a casa, o aquesta palmera, que és filla d'una palmera del barri. I aquí veieu l'evolució. Com podeu veure, en tenim unes quantes de palmeres a casa. La patata és la més fàcil, perquè germina sola. Només la tallem, la posem al test i mireu, que maca! I per sort, avui no cal netejar.